nova seu de la Filmoteca de Catalunya, aquí al barri del Raval, porta en aquests moments 9 mesos de funcionament, vam inaugurar el mes de febrer de 2012 i el balanç és extraordinàriament positiu. Aquesta nova seu el que permet és visualitzar que la Filmoteca no només és una sala de projeccions de pel·lícules antigues en blanc i negre i subtitulades, que també, però aquí dintre d'aquest edifici doncs, tenim dues sales de projeccions, abans només en teníem una, per tant hem augmentat molt la programació, però d'altra banda hi afegim la Biblioteca del Cinema, una biblioteca especialitzada en unes col·leccions extraordinàries, un espai que és el que ens trobem d'exposició permanent i un altre espai per a exposicions temporals. Un dels nostres objectius és posar en valor els nostres fons patrimonials. I els nostres fons patrimonials, a part de les pel·lícules, doncs és una sèrie de material molt interessant. Això és l'espai del Miró de Caral, un gran cineasta amateur, un gran col·leccionista, i aleshores doncs, en aquest entorn el que es pot veure són una sèrie de peces originals sobre els orígens del cinema. La biblioteca és un espai públic on els estudiants, els investigadors, els professionals poden venir a consultar els nostres materials. Tenim 60.000 llibres de cinema, tenim 30.000 cartells, 400.000 fotografies, llegats personals de professionals, és a dir, tot un acúmul de documentació que el que permet és investigar i estudiar la història del cinema. Nosaltres som un servei públic i per tant estem oberts a qualsevol tipus d'investigador. Tenim gent fent tesis doctorals, llibres doncs, que es venen a documentar aquí i nosaltres mateixos també incentivem aquest tipus de difusió de la cultura a través de publicacions. Tenim una col·lecció sobre cineastes catalans, tenim els catàlegs d'algunes de les exposicions, tenim sempre en procés doncs, un treball de catalogació i de recerca d'aquests fons amb la voluntat sempre que després els puguem difondre. El patrimoni cinematogràfic és el que és. Diràs, a Nova York tenen Griffith i a Moscú tenen Eisenstein. Bé, nosaltres tenim el que tenim, que és la nostra història. I dintre de la nostra història hi ha materials molt interessants perquè la gent conegui quin és el patrimoni i el valor que té aquest patrimoni perquè el té. I amb això creiem cegament.